Són imatges del matí d'avui cap a Alcúdia, moment en el que teníem alguns nígols mitjans, una miqueta més espessos. De fet, aquests nígols en algunes bandes de les illes ens han arribat a deixar algunes precipitacions, però al cap vespre han tingut moltes més estones de sol. Pel que fa a la mà, també teníem alguns redols de maror, però la tendència és que la situació marítima també vagi millorant. I això que veig són imatges d'avui cap vespre, cap a la costa de Calvià, aquests nígols prims que teníem, però la situació era molt tranquil·la, temperatures al voltant dels 28 graus que teníem en aquest sector de les illes, amb un vent que bufava ben fluixet. Pensam que aquí no tindrem gaires canvis. Bon vespre, hem començat setmana i ho hem fet amb aquestes petites ruixades que hem tingut durant el dematí d'avui, que han vingut acompanyades de fang, però que pensam no s'han de repetir a curt termini. Com a mínim fins dijous, perquè pensam que seria el dia en què per aventura poden tenir un canvi de temps una miqueta més significatiu, acompanyat d'una davallada de temperatures, unes temperatures que pensam tant demà com també dimecres es tornaran a moure en uns valors molt semblants als avui, uns valors que ens han arribat a fregar els 30 graus. Tot d'una entrada en detalls, repassant primer de tot algunes imatges. Començam amb imatges nocturnes des del far de Cap Salines, aquesta Via Làctia que ens deixava veure d'aquesta manera espectacular a l'horitzó, aquesta imatge nocturna. Ja durant el dia teníem, midò, aquestes pinzellades de nígols, aquests nígols que decoraven el cel d'aquesta manera, que al dematí, insistim, eren una miqueta més espessos i que després ens deixaven passar el sol, i això afavoria imatges com aquesta cap al sector de Formentor, una jornada, insistim, variable, la que teníem durant el dia d'avui des de Sant Lluís. També podíem observar aquestes nigulades, alguns nígols prims que després donaven pas a moltes estones de sol, i és que el dia ha canviat bastant en funció de si guaitàvem per la finestra al dematí o ho fèiem, en canvi, durant el cap vespre, aquestes temperatures que també en general han estat suaus amb aquests valors que han arribat als 30 graus. Això eren les imatges que ens enviàveu des de les vostres càmeres, i repassam ara les imatges del satèl·lit Meteosat, perquè també podíem observar aquests nígols que anaven travessant les illes durant les primeres hores del dia. Després, al cap vespre, l'atenció es centrava en aquestes tempestes que creixien especialment a bandes de Catalunya, unes tempestes que han arribat a ser intenses, i ara mateix a les illes poques novetats. Però vos volem informar també d'unes tempestes importants que hem tingut cap al sector de Centreamèrica, en concret d'aquesta tempesta tropical Amanda que ha afectat aquestes darreres hores, que lamentablement ens ha deixat 15 morts en aquest sector, i és que avui som l'1 de juny i això obri teòricament la temporada de tempestes tropicals i també d'huracans a l'Atlàntic, i això és una mostra de d'allò que és el clima d'aquest sector. Tornem a casa nostra per comprovar l'evolució d'aquest mapa isobàric per aquestes properes jornades. Demà tindrem aquesta situació anticiclònica amb aquesta baixa pressió que tindrem a l'interior de la península ibèrica, que en principi no ens ha d'afectar, i dimecres la situació no varia gaire. En principi encara no esperam grans variacions de temps. Seria dijous quan probablement davallaria una miqueta d'aire fred de les capes altes de l'atmosfera, i sí que voldria fer canviar una miqueta el temps. Ja anirem afinant fins a quin punt poden arribar a augmentar aquests nivells. També hem de destacar aquestes variacions de temperatures que esperam durant aquesta setmana, perquè ara mateix ens situam en valors clarament per damunt de la mitjana del que tocaria. Això passarà tant demà com també dimecres, arribarem fins a aquests 20 graus, uns 1.500 metres, i com vos comentava, aquests canvis arribarien dijous de la mà d'aquesta entrada de vent una miqueta més del nord, que faria davallar les temperatures, probablement ho notarien també en superfície, i això seria un parèntesi. Probablement aquí tindríem també major presència de nígols, i després al cap de setmana la situació es tornaria a normalitzar. Per tant, esperam en certa manera una setmana amb una miqueta de tot, en la que torna a ser probable que en qualsevol moment tinguem alguna precipitació. Tot plegat per aquestes properes hores a Menorca. Esperàvem un cel bastant assolellat, poden tenir qualque nígol prim, però en general seria decoratiu, poc significatiu, amb temperatures sense gaires variacions. Per tant, tornarem a repetir uns valors semblants als d'avui, amb màximes al voltant dels 27. Vent que bufarà en general ben fluixet, de xaloc. A Mallorca també esperam aquests intervals de nígols que, pensant, poden ser una miqueta més espessos, probablement durant la primera meitat del dia. No descartam de manera molt puntual qualque gota, principalment a la façana nord d'aquesta illa, fenòmens molt locals, però, i després a partir del cap vespre pareix que ja podríem començar a veure qualque clariana més.
Temperatures sense gaires variacions tampoc, per tant, es repetiran màximes al voltant dels 30 graus, principalment a l'interior d'aquesta illa, amb un vent que bufarà ben fluixet entre migjorn i xaloc. I a Eivissa i a Formentera també esperam aquest cel variable, bastanta estona de sol, qualque tal de núvol prim, decoratiu, núvols alts preferentment, poqueta cosa tot plegat, temperatures també semblants a les d'avui i això ens conduirà cap a uns valors màxims propers a aquests 28 graus. El vent que bufarà també en aquest cas fluix de xaloc. Situació marítima demà tranquil·la. Avui encara tenim alguns rodols de maror. Demà els podem tenir, però de cada vegada la situació ha d'anar millor. Ja en moltes àrees de marejol, amb el vent que en general bufarà força 2-3. Per tant, en conjunt, una bona situació marítima la que esperam en vista a demà. Dimecres notarem un petit repunt de les temperatures. Tenim un cel idò bàsicament assolellat. Pensam que tenim moltes estones de sol durant el dimecres. Sí que notarem durant el dia que aquest vent de migjorn i de llevaig va repuntant. Ho notarem que cada vegada va guanyant una miqueta d'intensitat i seria preferentment als sectors nord de cada una de les illes, allà on notaríem aquestes temperatures una miqueta més elevades que puntualment idò poden passar aquests 30 graus de màxima. I l'abans de previsió destaca aquesta parèntesi, aquest canvi que tindríem vista dijous, arribada de núvols una miqueta més espessos, preferentment en el cas de Mallorca i de Menorca, no descartam qualque precipitació, ja ho anirem confirmant, el que sí que veiem més probable que notem seria un descens d'aquestes temperatures que no tindria continuïtat després, ja que divendres i dissabte pareix que serien dies tranquils amb un nou repunt de les temperatures. Per tant, ja ho veus, no esperam cap gran canvi de temps, esperam una setmana en general tranquil·la, però sí amb aquests petits altibaixos i petits matisos que tindríem a partir de dijous. Nosaltres al moment ho deixarem aquí, però mos acomiadam amb més imatges del dia d'avui. Vos espero demà, que passeu una molt bona nit.